NextGen, l'economia circular en el cicle de l'aigua. El projecte NextGen s'ha desenvolupat entre 2018 i 2022 amb l'objectiu de demostrar la viabilitat d'emprar diverses tecnologies per a reduir l'ús de recursos i reutilitzar aigua, materials i energia, el que es coneix com a economia circular. En el marc d'aquest projecte europeu es van definir 10 localitzacions diferents, una d'elles a Catalunya, concretament a Tossa de Mar. La participació catalana en el projecte ha estat liderada per Eurecat, que ha dissenyat i dut a terme la part demostrativa del projecte a Catalunya i també ha coordinat la resta d'experiments implementats als altres 9 emplaçaments arreu d'Europa. El projecte ha comptat amb el suport de l'Agència Catalana de l'Aigua. A Catalunya, el projecte s'ha centrat en demostrar la reutilització de membranes d'osmosi inversa que ja no es poden fer servir per a la dessalinització d'aigua de mar. Per a dur a terme l'experiment, es va instal·lar una planta pilot a la depuradora de Tossa de Mar, un dels punts representatius de la intensa labor que està duent a terme el Consorci d'Aigües Costa Brava Girona en matèria de reutilització d'aigua regenerada que es remunta al 1984. L'elecció de Tossa de Mar ha tingut en compte l'experiència acreditada del seu ajuntament en la reutilització d'aigua regenerada i la possibilitat d'involucrar algunes persones amb jardins privats en el desenvolupament del projecte, ja que aquest ús és el més restrictiu des del punt de vista sanitari d'acord amb la legislació vigent a Espanya en aquest tema. Què es perseguia concretament amb el NextGen a Tossa de Mar? Doncs bé, la idea principal fou demostrar la viabilitat de continuar aprofitant membranes d'osmosi inversa que ja no es podien destinar a la producció d'aigua potable a partir d'aigua marina. Es va decidir que es podia sotmetre aquestes membranes a un tractament addicional per tal que fossin útils per continuar destinant-les, en aquest cas, a la producció d'una aigua de més qualitat per part de l'Eurecat. Sobretot la finalitat era que la qualitat fos superior a la que ja s'obté en una planta de regeneració. D'aquesta manera, la idea, l'objectiu, no era tant reduir la salinitat de l'aigua, sinó eliminar el que s'anomena com a compostos nanocontaminants, perquè hi apareixen amb concentracions molt i molt baixes en els tractaments convencionals de regeneració. Quina seria l'aplicació de les membranes recuperades i de l'aigua regenerada obtinguda? El projecte NextGen el que pretenia demostrar, i es va aconseguir, és que les membranes recuperades procedents del tractament d'osmosi inversa de les plantes de producció d'aigua potable encara podien tenir un ús per una aplicació que és la més estricta des del punt de vista de la normativa estatal per l'aigua regenerada, que és el reg de jardins privats, la qual cosa requereix que tingui, des del punt de vista microbiològic, una qualitat òptima i també des del punt de vista de la terbolesa, que no sigui un paràmetre que pugui afectar la desinfecció. I això es va aconseguir amb aquest projecte. Què es pot concloure dels resultats obtinguts amb el NextGen a la Costa Brava? Tot i que els treballs duts a terme tenen un calat considerable, els seus resultats es poden resumir en dues grans qüestions. D'una banda, la tecnologia implementada ha permès recuperar unes membranes d'osmosi inversa que permeten millorar molt la qualitat de l'aigua regenerada, amb la qual cosa s'aconsegueix un gran estalvi tant en termes de materials com també en termes d'aigua, perquè això permet complir amb l'estricta normativa de reutilització. I d'altra banda, l'aigua regenerada té una qualitat tan elevada que ens permetria reutilitzar-la per l'objectiu que segurament serà el més important a futur, que és la recàrrega d'aqüífers per infiltració, perquè són unes tecnologies que, juntament amb d'altres, com les capes reactives que s'estan aquí estudiant a la depuradora de Palamós per part de la UPC, la UB i el CSIC, poden permetre aconseguir aquest tipus d'aigua de més qualitat. Els usos de l'aigua regenerada poden ser diversos. Entre aquests, trobem l'aportació al riu per a la millora de la seva quantitat i qualitat, la infiltració als aqüífers per a la seva recàrrega mitjançant basses o la seva utilització per a usos agrícoles, industrials, lúdics i municipals.
L'agència ha dissenyat un conjunt molt ambiciós de mesures per donar un impuls definitiu a la reutilització d'aigua regenerada i a la millora energètica i aprofitament de materials obtinguts a les plantes depuradores de Catalunya. Aquestes accions es traduiran en millores mediambientals i de garantia de subministrament per als diferents usos durant els propers anys. En el cicle de planificació 2022-2027 es preveu invertir 129 milions d'euros en matèria de reutilització, amb l'objectiu de duplicar l'ús de l'aigua regenerada i destinar 150 milions d'euros per aconseguir que el 78% de les depuradores es puguin autoabastir amb energies netes. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.